Després d'estar-se tancats a casa més de 15 dies, tota la família van decidir que farien una cosa molt divertida. I sabeu què van decidir? Van decidir que se n'anirien a caçar un os. I anaven cantant. Anem a caçar un os, molt gros i molt fastigós. Anem a caçar un os, molt gros i molt fastigós. Qui té por de l'os dolent? Som molt forts i molt valents. Qui té por de l'os dolent? Som molt forts i molt valents. Però sabeu què? Que aquella pobra família, caminant, es van trobar unes herbes molt altes, i el pare va dir: ui, per dalt no podrem passar, per baix no podrem passar, doncs les haurem de travessar. I aleshores tota la família van anar apartant totes les herbes, i quan ja estaven van seguir caminant, però ui, es van trobar un riu que anava tan ple d'aigua que la mare, quan el va veure, va dir: oh, per dalt no podrem passar, per baix no podrem passar, doncs l'haurem de travessar. I aleshores tota la família es van posar a travessar el riu. Nedant, oi? I mentrestant cantant: anem a caçar un os, molt gros i molt fastigós. Anem a caçar un os, molt gros i molt fastigós. Qui té por de l'os dolent? Som molt forts i molt valents. Qui té por de l'os dolent? Som molt forts i molt valents. I caminant al costat del riu, ja ho sabeu, sempre hi ha un fangar, està tot ple de fang. El germà gran va dir: ui, per dalt no podrem passar, per baix no podrem passar, doncs l'haurem de travessar. I es van treure tots les sabates i vinga. I van travessar tot aquell fangar mentre anaven cantant la cançó aquella de l'os.
allà van veure un bosc molt espès i el germà mitjà va dir: oh, per dalt no podrem passar, per baix no podrem passar, doncs l'haurem de travessar. I el germà petit, que li agradava molt córrer, de seguida va sortir corrent. Però mestre, una mica... Es va fer una mica de mal. I els grans li van dir: és que, esclar, un bosc no es travessa d'aquesta manera, es travessa fent ziga-zaga, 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 i així van travessar tot el bosc mentre anaven cantant: anem a caçar un ós molt gros i molt festiu. Anem a caçar un ós molt gros i molt fastigós. Anem a caçar un ós molt gros i molt fastigós. I que porta els dolents són molt forts i molt valents. I que porta els dolents són molt forts i molt valents. Però quan ja havien travessat tot el bosc, aquella pobra família encara es van trobar un altre problema. Un problema, aquest sí que era molt gros. Era gros, fosc, i amb vent, i pluja, i llamps, i trons. És que sabeu què es van trobar aquesta vegada? Es van trobar una tempesta que plovia i plovia i plovia i plovia i queien llamps i trons i vent, i la família, sense dir ni per dalt ni per baix ni pel mig, la van travessar com van poder, morent de qualsevol manera. Ai, que ens bullem, ai, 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 ai. Quan ja havien travessat tota la tempesta, ara sí que van trobar una cosa molt, molt interessant. És que van trobar una cova, i si a dins de la cova hi ha un ós molt gros i molt fastigós, van dir. I tota la família, molt a poc, van anar entrant cap a dins la cova. Però dins de les coves de seguida es fa fosc i tota la família sentien les passes, sentien sorolls, però ja no veien res. Estaven molt, molt espantats. I de sobte van sentir un sorollet i van veure un ós molt gros i molt fastigós. I tota la família, en silenci, es van ajuntar i de sobte van dir: i se'n van anar corrent per tota la cova, i després van seguir per tota la tempesta, i després van travessar tot el bosc, i després van travessar tot el fangat, i tot el i també tot el prat d'herba, fins que van arribar, a casa seva. Vinga, entrem, tanquem la porta. L'ós, per sort, s'ha quedat
estat a fora. Ai, ara ja podem. Què us sembla que volien fer en aquella família? En aquella família, ara que estaven més tranquils, van decidir que el millor que podien fer era... Anem a casa molt gros i molt fastigós. Anem a casa molt gros i molt fastigós. I porta els dolents, som fora.